El barri del Besòs i el Maresme ha començat una nova campanya per reivindicar-se. Es diu Besòs en curt i és un concurs de curtmetratges que tenen com a requisit indispensable que les localitzacions siguin al barri. Hi ha temps fins a finals d'any per inscriure-s'hi. Els comerciants del Besòs volen millorar la imatge que la gent té del barri i de passada que els establiments tornin a omplir-se. Et porto el cartell ja, que ja el tenim, vale? El de Besòs en curt. El pengem ja o...? Sí. És el cartell d'un concurs de curs que començarà al setembre. Per participar només cal que la gravació estigui localitzada en un espai del barri i que hi surti algun dels botiguers associats. Som un barri diferent a Barcelona i pensem que hem de fer coses diferents per cridar la gent que vingui al nostre barri, que els nostres veïns surtin i l'aprofitin i el disfrutin i que els veïns de Barcelona també vinguin i coneixin el nostre barri. Comerciants i veïns estan encantats amb la idea i ja pensen com canviaran els carrers quan es converteixin en un set de rodatge. Lo que buscas es mejorar la situación y la situación ya es complicadita, entonces esperemos que cambie la visión que tiene el resto de Barcelona de este barrio, que tiene una visión muy mala. Me parece que está bastante bien, ¿no? Así hay, no sé, algo divertido en el barrio. Es bueno, ¿no? No és la primera vegada que aquest barri posa en marxa una iniciativa per impulsar-ne el comerç. Fa uns mesos, diversos establiments van organitzar una exposició fotogràfica amb la mateixa finalitat. Us ho ha explicat des de la Rambla de Prim, Jessica Moreno.